Les Planes d'Hostoles reformula el casal cívic La Cooperativa. El que fins ara era un espai més orientat a la gent gran, ara vol obrir-se als col·lectius més joves i a les entitats del municipi amb una agenda completa d'activitats i tallers per tots els públics. La intenció del consistori és convertir-lo en un espai de trobada dels planencs. Canvia que ens obrim al poble i que escoltem i en funció del que ens proposen ho tractem de materialitzar. Benvinguts a les notícies. Tal com explicava la tècnica de cultura, l'agenda d'activitats, que inclou des de cinefòrums a tallers de customització de roba, es treballa amb la participació dels veïns. L'acte de reinauguració de l'espai va tenir lloc aquest divendres i era el mateix dia que l'equip del síndic de Greuges va passar per Olot. Va atendre una desena de persones que van presentar-hi reclamacions i consultes dirigides tant a l'administració com a empreses, per exemple, subministradores de serveis. De les 8 queixes presentades, 4 s'adrecen a l'Ajuntament d'Olot. I en la Plana Social i Cultural, més de 1.700 persones van passar dissabte per la segona fira de la cervesa artesana d'Olot, que es va fer al Pavelló Firal. Un èxit rotund que també es va reflectir en les parades de productors. Pràcticament tots van exaurir existències i es calcula que es van servir uns 1.400 litres de cervesa. I en esports, els paratges de la Vall de Bianya... Van ser l'escenari de l'edició més dura de la marató i la mitja marató romànic extrem. La prova, que es va desenvolupar tota sota la pluja, va comptar amb 600 participants. Els guanyadors van ser Jordi Gamito i Mila Duran a la marató i Adrià Canimas i Núria Piques a la mitja. Les Planes d'Hostoles ha reinaugurat el casal cívic del poble. La cooperativa serà a partir d'ara un espai de reunió pels planencs on es podran dur a terme activitats molt variades que s'organitzaran conjuntament amb els diferents col·lectius del municipi. Escolteu, donem per reinaugurat la cooperativa. Amb aquestes paraules, Eduard Llorà, alcalde de les Planes d'Hostoles, va donar per inaugurat el centre cívic del municipi. Un espai de comunió pels planencs que hauria de ser el punt sobre el que giri l'oci del poble. Situat l'espai de la cooperativa, on fins ara havia el bar Llar de Jubilats, que ara perd la darrera part del nom com a mostra de l'obertura d'aquest indret a la resta del poble, és un lloc on anar a gaudir de tallers setmanals i activitats mensuals. Reactivar i obrir aquest espai al poble amb tota la seva diversitat, tant per joves com per famílies com per gent gran. Llavors hem tractat de fer una agenda d'activitats a fi a tots els gustos i necessitats. Canvia que ens obrim al poble i que escoltem i en funció del que ens proposen ho tractem de materialitzar. Customització de roba, cinema, fòrum, tardes de videojocs. Aquest tipus d'activitats seran les que es podran realitzar setmanalment al centre cívic, pensades per atreure joves i adults. A mi em sembla molt bé, la veritat, perquè hi ha molta gent que tenen ganes de fer coses. Però, esclar, algú ha de passar davant sempre. Amb totes les coses, algú ha de passar davant. Llavors, mira, tenim un lloc molt maco, aquests espais s'han d'aprofitar i també tenim gent que serviran per fer això, eh? Jo suposo que irà molt bé. Clar, és que molta gent diu, és que no sabem què fer, és que no sabem què fer. Doncs si hi ha un, almenys, els que sempre són els llocs, com sentim la gent que digui no sabem què fer, direm, doncs mira, allà hi ha coses per fer. I els que col·laborem, doncs també donarem veus i mirarem si engresquem una mica la cosa. També hi haurà activitats puntuals, com poden ser tallers de plantes ramalleres, hores del conte, escape rooms. L'horari és de 9 del matí a 2 i de 5 a 7 de la tarda, tot i que el bar obre de 2 a 7 de la tarda, per la qual cosa l'espai estarà obert pràcticament tot el dia. Les activitats, que han estat consultades amb el poble mitjançant una enquesta, començaran a 6:45 de la tarda. I també aquest divendres l'equip del síndic de Greuges de Catalunya va ser a Olot. Durant tot el matí van atendre una desena de visites a l'Institut Municipal de Promoció de la Ciutat. Els usuaris van presentar 8 queixes i 3 consultes relacionades amb temes de serveis generals com l'aigua i l'electricitat o també urbanisme, ensenyament i multes de trànsit. Totes les entrevistes, excepte una, van concertar-les olotins i la meitat de les 8 denúncies s'adrecen a l'Ajuntament d'Olot. Ara la funció del síndic en aquests casos és fer de mitjancer entre els ciutadans i les administracions que són objecte de les reclamacions.
El síndic es dirigeix a l'administració afectada, sigui l'Ajuntament, sigui la Generalitat, sigui el Consell Comarcal, exposant-li la versió del ciutadà i sol·licitant l'informació perquè l'administració doni la seva versió. Un cop tenim la versió del ciutadà més la versió de l'Ajuntament, es fa el que s'anomena una resolució en la qual el síndic valora si l'administració ha actuat correctament. Si ha actuat correctament, doncs l'informa al ciutadà que està tot correcte, i si no, el síndic suggereix o recomana a l'administració que faci alguna cosa que no ha fet o que faci alguna cosa de manera diferent. Repassem ara alguns dels actes que s'han portat a terme a la Garrotxa durant aquest cap de setmana. Més de 1.700 persones van passar dissabte per la segona fira de la cervesa artesana d'Olot a l'entorn del pavelló Firal. Un èxit rotund que també es va reflectir en les parades dels productors. Pràcticament tots van exhaurir existències i es calcula que es van servir uns 1.400 litres de cervesa. A més, diverses entitats de la ciutat van implicar-se en tota una jornada plena d'activitats. La cervesa és una de les begudes més populars en la societat i l'artesana cada vegada guanya més força. És per aquest auge que Olot va celebrar la segona edició de la Fira de la Cervesa Artesana, la qual va comptar amb la participació de 10 productors artesans de la comarca i amb més de 50 tipus de cervesa. Depèn del moment. Hi ha una cervesa, si tinc molta set, la fresca, perquè és un refresc, però si vull fer una copa de nit, la quadruple. Si vull menjar carn, l'American Amber, o la doble. Si vull menjar bocarons amb vinagre, la IPA. La cervesa no és només un refresc, que també, sinó és una beguda per maridar amb menjar. Les cerveses artesanes no només busquen nous gustos, sinó respondre a les necessitats de les persones, com ara crear productes sense gluten. Nosaltres ara el que hem fet ens estem destacant perquè fem cervesa sense gluten, o sigui, totes les cerveses que fem menys una són sense gluten, ara mateix. Una de les peculiaritats d'aquesta fira és conèixer les singularitats dels productes que ofereixen, com és el cas de la Terra Aspra, una marca que intenta tenir cura del medi ambient en el procés de fabricació dels seus productes. O sigui, tenim plaques solars per generar energia, l'aigua l'escalfem en part amb plaques fotovoltaiques i a més tenim un sistema tancat del circuit del refredament de l'aigua per evitar gastar aigua precisament. O sigui, volem tenir cura del medi ambient. Aquesta seria bàsicament la nostra idea. I des de fa un parell d'anys fem cervesa biològica. Som el primer fabricant de Girona, de les comarques gironines, que ha apostat pel bio. I entre tantes peculiaritats, hi destaquen tots els tipus de cervesa que van portar cadascun d'ells. Hi ha tot un ventall, des d'una cervesa que és de 4 graus, la fresca, molt suaveta, fins a una cervesa de 11 graus, que és una quàdruple tipus belga, passant per un American Amber, passant per una IPA, una Indian Pale Ale, ara que estan tan de moda les cerveses molt lupulades, passant per una British Golden, una miqueta de tot. L'any passat la fira va comptar amb la presència de 1.200 persones i sembla que l'èxit es va repetir en un any en què es van programar diverses activitats al llarg del dia per poder gaudir de la cervesa en família. I un altre esdeveniment de caire gastronòmic que creix any rere any el trobem a Sant Joan les Fonts. Així ho van poder degustar aquest diumenge a les 300 persones que van participar en el marc de la 22a Fira del Tastet del municipi. Restauradors i productors locals van aportar-hi les seves receptes i productes i ens van servir fins a 3.000 tastets. Mini hamburgueses amb ceba caramelitzada, cordonet de carn magre amb bolets o moussaka a la garrotxina van ser algunes de les elaboracions dels 13 establiments participants a la Fira del Tastet de Sant Joan les Fonts. A 10 tastets per tiquet els comptes surten ràpid. Aproximadament uns 3.000 tastets en aquesta 22a edició d'un esdeveniment gastronòmic plenament consolidat. Aquesta és la 22a vegada que es fa i bueno, ja ho veieu que el pavelló està molt ple i que estem molt contents. Poder ens ha ajudat el fet que faci mal temps i la gent, en vez de sortir, doncs, han aprofitat per venir al tastet aquest any. Cada any hi ha els mateixos restauradors que fan el que tenen ells a la carta seva. Per exemple, els de Carnisseria Llop fan volcanet a la Garrotxa, amb delícies de xai. És una fira que està molt consolidada al poble i, a més, amb la gent de les Rodalies, que ja estan molt conscienciats que cada any ho fem i ja esperen cada any el dia que es farà per poder venir. Vull dir que 22 anys es dona una solera molt important pel tastet. La gent que no s'acaba els tiquets té l'oportunitat de bescanviar-los per productes de proximitat, com per exemple un fuet de Cal Eugeni. L'acte es va tancar amb un ball popular a càrrec de Xerazan. Amb tot, Sant Joan les Fonts va tornar a fer bandera de la seva gastronomia en un esdeveniment per llepar-se'n els dits.
amb aquest bon gust de boca fem una breu pausa publicitària, però no marxin, perquè a la tornada ens espera el repàs del bloc esportiu, marcat per la romànica extrem, però també per la derrota de la Unió Esportiva Olot. Els de Raúl Garrido van encaixar dissabte a Villarreal la quarta derrota des que el tècnic és a la banqueta per 2-1. Un resultat que no l'ajuda a assegurar-se la permanència a la segona B perquè els seus perseguidors retallen distàncies. I també tornarem de la pausa amb la música de Mishima. El grup, liderat per David Caravent, va fer parada a Olot dissabte al vespre en la gira de sales per presentar el seu disc Ara i Res. No hi ha una sola manera de demanar perdó. No hi ha una sola manera. Tornem amb els esports. La Vall de Bianya va acollir ahir la sisena edició de la Romànica Extrem. Els participants de la mitja marató i la marató van haver de fer front a un exigent recorregut i la pluja, que no va cessar. Adrià Canimas i Núria Piques es van imposar a la mitja, mentre que Jordi Gramito i Mila Duran ho van fer a la llarga. Durant la cursa es va registrar un incident. Una participant va haver de ser evacuada en helicòpter per una fractura de fèmur. La sisena romànica extrema ha estat una de les més dures dels últims anys, tant a nivell de recorregut com pel que fa a les condicions meteorològiques. Pluja constant que va anar variant la intensitat a mesura que els participants avançaven pels paratges de la Vall de Bianya. Les modalitats es repetien, marató de 42 km i mitja marató de 22. A la mitja, el gironí Adrià Canimas es va imposar els últims metres i es va proclamar guanyador amb un temps de 2 hores, 20 minuts i 3 segons. Seguit d'Aleix Fàbregas a tan sols 8 segons i Arnau Aranda a 15 segons, en una arribada en grup. He començat molt enrere amb l'Aleix i hem anat fent fins a mitja cursa, que a mitja cursa ella ha començat a tirar i al final hem atrapat el primer aquí als últims 200 metres. Hem anat fent de menys a més i jo l'he disfrutat molt, suposo per això també, no? Perquè el terreny estava perfecte i com que hem sortit lents i hem acabat de menys a més, que és com agrada acabar les curses. La primera dona en creuar la meta va ser la manresana Núria Piques, amb un temps de 2 hores, 44 minuts i 40 segons. A la marató, el vencedor va ser Jordi Gramito, amb un temps de 4 hores, 20 minuts i 50 segons, seguit de Diego Arroyo a 16 minuts i 20 segons. En tercera posició, Carlos Galobardes, amb un temps de 5 hores i 6 segons. La primera classificada de la marató va ser Mila Duran, amb un cronòmetre de 6 hores, 3 minuts i 28 segons. Enguany, com a novetat, la modificació de l'emplaçament de la sortida, canviant el camp de futbol per al carrer de darrere el consistori vianyenc, amb l'objectiu d'oferir més espai cobert per als participants, seguidors i voluntaris. Aquest any hem hagut d'aplicar aquest plan B, doncs en comptes de sortir des del camp de futbol hem sortit des d'aquí, però crec que les valoracions ara mateix són molt i molt bones, perquè hem pogut disposar de tot aquest espai, una mica de tota la gent prèvia a la sortida perquè no es mullin, tot el tema dels acompanyants, de seguidors, doncs que tothom ho pugui disfrutar. A destacar també la vessant solidària de l'esdeveniment, que per primera vegada va destinar 3.000 euros a l'associació agarenca Mua Solidaris. Aquests diners van íntegrament a l'Hospital Sant Joan de Déu. Nosaltres som una associació que sense cap tipus d'ànim de lucre, que destina el 100% dels seus beneficis a l'Hospital Sant Joan de Déu, que té un laboratori propi per la recerca de la leucèmia infantil. Una romànica extrem que va deixar molt bones sensacions a l'organització i que va tornar a tancar inscripcions amb 200 participants a la marató i 400 a la mitja. Anem al futbol. Aquest dissabte la Unió Esportiva Olot va caure contra un Villarreal B que va acabar demanant l'hora. Els groguets, el millor equip local de la categoria, van avançar-se amb 2 gols. Héctor Simón va retallar distàncies al 57, però el partit va acabar 2-1 i en el que, de nou, l'equip de Raúl Garrido no va quedar gens satisfet amb algunes decisions arbitrals. La Unió Esportiva Olot visitava el miniestadi de la ciutat esportiva del Villarreal en la jornada 33 del grup 3 de segona B. Al partit se li complicava força tot just començar el conjunt garrotxí. Era el minut 2 quan Dalmau avançava l'equip dirigit per Miguel Álvarez. La primera meitat seria dels groguets, que al 22 tornaven a trobar porta. Rava no deixava opció a Ginart amb un xut mil·limetrat al pal esquerre del mallorquí. La segona part seria vermella i marcada per la polèmica. L'Olot es queixava de 2 fores de joc inexistents xiulats a Marc Mas i un penal no pitat a Cosme.
Héctor Simón va posar la por al cos als del País Valencià. Ivan Guzmán connectava amb el Timó Olutí dins l'àrea que no es posava nerviós per batre Cantero. Un Olot bolcat a l'atac no va poder aconseguir la igualada. Però els de Raúl Garrido s'aferren a les seves opcions per mantenir la categoria. Pròxima parada a casa contra el Formentera en un combat a vida o mort. A la taula els olotins es troben a la 15a posició amb 38 punts, a dos del play-off descens i també a dos del descens directe que precisament marca el Formentera. I el Club Hoquei Olot va celebrar aquest diumenge una trobada d'equips d'escoleta a la capital garrotxina. Nens i nenes d'entre 4 i 7 anys van participar en aquesta trobada de partits entre clubs per aprofundir més en l'esport i descobrir si els agrada. Patins, pilotes, estics i més de 100 nens i nenes d'entre 4 i 7 anys. El pavelló d'Olot va acollir aquest diumenge una trobada d'equips escoleta d'hoquei de la província de Girona que celebren puntualment des del mes de gener. En aquesta ocasió, el Club Hoquei d'Olot n'era l'anfitrió. En aquesta cita es van celebrar competicions entre diversos clubs de la província de Girona. De fet, a pista tenien lloc 3 partits alhora i, malgrat que es xiulaven els gols, no es comptabilitzaven el marcador, ja que la idea era passar-s'ho bé sense competir i aprenent i gaudint de l'esport. Els partits que fem no són competitius, tot i que es marquen gols no es compten el marcador, perquè bueno, el més important és això, iniciar-se al món de l'hoquei, veure com funcionen els partits i, bueno, en definitiva, disfrutar. Si cauen, tornar-se a aixecar i tornem-hi. Com s'ho fan aquesta mainada per patinar amb tanta agilitat? Doncs amb un entrenament específic per tal d'assolir-ho progressivament. L'únic que fem és ensenyar-li a caminar. Primer han d'anar caminant sense anar a córrer. És l'única pràctica que tenim. Caminant, i quan ja tinguin el peu i el patí dominat al seu aire, en mica, com 3 o 4 setmanes, ja van sols. En aquesta edat tan prematura, els nens i nenes encara no formen part de cap lligueta i, per tant, juguen en equips mixtos. Això sí, malgrat ser tan menuts, alguns d'ells i elles tenen molt clar que aquest esport és el que més els agrada. M'agradaria ser una professional de hoquei perquè és el meu esport preferit. Durant els últims anys, el Club Hoquei Olot ha centrat els esforços en potenciar l'hoquei femení perquè cada vegada hi hagi més nenes que participin en aquestes trobades. I sembla que aquesta vegada es va complir l'objectiu. I avui el repàs a l'actualitat l'acabem amb la música de Mishima. El 2017 el grup va treure el seu darrer disc, Ara o Res, i es troben en plena gira de sales a Catalunya. La sala del Turín d'Olot va ser la seva darrera parada el dissabte al vespre. El Turín d'Olot va acollir el concert del grup Mishima, que es troba en plena gira de sales de Catalunya en el marc del seu últim disc, Ara i Res. Aquesta, però, no és la primera vegada que la banda actuava al Turín. De fet, ja ho havien fet en un parell d'ocasions anteriors, una de les quals recordava molt bé el líder del grup, David Caravent, ja que se'n va anar a la llum a ple concert. La gira per sales d'arreu de Catalunya contrasta amb la que van fer l'any passat en el marc de la presentació d'Ara i Res. És una gira que hem començat, diguéssim, d'una forma suau, amb bolos així, amb circumstàncies molt xules. Vam començar amb l'escalinata de la Catedral de Girona. I al llarg de l'estiu hem fet més aviat festivals, coses més així, doncs, més grans, i a partir del Nadal hem començat molt amb... ha sigut una gira més de sales, diguéssim, per això estem aquí a la Sala Turín, per això anirem també a les Matas de Barcelona. A Barcelona només havíem tocat al Grec i després a la Mercè, a la platja del Bocatell, no? I llavors ara farem una sala a Barcelona, igual que venim aquí a fer sala. Malgrat que el públic de sala sigui més reduït, no deixa de ser exigent, i és que plantejar un concert d'aquestes característiques significa tenir en ment diversos factors, com per exemple si la gent està asseguda o no, o si tenen una barra a mà. Per un concert de sala entenem que la intensitat, diguéssim, sonora és més gran, la música ha d'impactar el cos, la gent està en peus, no? I per tant, bueno, diguéssim que la intensitat és més gran que en una sala on la gent estigués asseguda, que pots llavors posar-te molt íntim i de sobte doncs, fer una cosa molt suau, i després buscar una certa contundència, que mai arriba a la contundència de la sala. En una sala la gent pot marxar corrent si no li agrada, pot anar al lavabo o pot anar a la barra, no? A l'hora de configurar l'esqueleta d'un concert, es fa difícil decidir quins temes s'interpretaran i, sobretot, quina serà la cançó que tancarà el concert. Però bé, com que cada cançó té el seu moment, a vegades ve de gust alternar-les. En cada moment de la gira, la cançó que et sumou una mica, doncs va canviant. Ara mateix, Hasta que lo mires, per exemple, que és una cançó que la venim tocant des de fa 4 o 5 concerts només,
doncs, fixa't que hem fet molts concerts, però només des de fa 4 o 5 la fem en directe, aquesta. És a dir, que ja fem totes les cançons del disc en directe, no? Però ara, hasta que lo mires, doncs, té aquesta nova vigència. Amb una agenda de concerts tan ajustada com la que té el grup, es fa realment complicat pensar en noves idees per un futur nou disc. Així que ara toca gaudir d'ara i res per les sales de Catalunya. És el moment abans d'acabar de fer un cop d'ull al temps, marcat pels canvis i la inestabilitat aquesta setmana. S'acosta una nova pertorbació que farà créixer els núvols de cara a demà. El matí serà variable i el cel quedarà més cobert a partir de la tarda, amb previsions de pluja, sobretot a partir del vespre. El mal temps farà baixar les temperatures màximes i mínimes. Dimecres es manté la inestabilitat amb pluges que podrien ser fins i tot més abundants. El nostre meteoròleg Lluís Mi Pérez ens ho amplia de seguida tot plegat, però abans recollim els titulars d'avui al sumari. Les Planes d'Hostoles repensa el centre cívic La Cooperativa perquè esdevingui el punt de trobada dels planencs. S'ha reformat l'espai i s'ha preparat una completa agenda d'activitats que vol implicar les entitats, la gent gran i els joves del poble. L'equip del síndic de Greuges va atendre divendres a Olot a una desena d'olotins que van presentar-hi reclamacions i consultes dirigides a l'administració o empreses subministradores de serveis. De les 8 queixes presentades, 4 s'adrecen a l'Ajuntament d'Olot. Més de 1.700 persones van passar dissabte per la segona fira de la cervesa artesana d'Olot, a l'entorn del pavelló Firal. Un èxit rotund que també es va reflectir a les parades dels productors. Pràcticament tots van exhaurir existències i es calcula que es van servir uns 1.400 litres de cervesa. Els paratges de la Vall de Bianya van acollir ahir l'edició més dura de la marató i la mitja marató romànic extrem. La prova, que es va desenvolupar sota la pluja, va comptar amb 600 participants. Els guanyadors van ser Jordi Gramito i Mila Duran a la marató i Adrià Canimas i Núria Piques a la mitja. Aquestes han estat les informacions més destacades de les últimes hores, que poden actualitzar en tot moment al web olot.tv i també a les nostres xarxes socials. Gràcies per seguir-nos i fins la propera edició. Hola, què tal? Molt bon dilluns. Cap de setmana de pluja, sobretot el diumenge. Han revifat molt els aqüífers i també els rius i rierols de la nostra comarca amb les precipitacions de fins a 52 litres per metre quadrat, al llarg sobretot del diumenge, a la Vall d'en Bas. També 52 litres en el cas del Pla de Dalt d'Olot, 50 a Sant Feliu de Pallerols, 45 litres per metre quadrat a Castellfollit de la Roca o 35 litres al llarg del diumenge a Beget. Fins i tot més pluja en d'altres comarques veïnes, com és el cas de l'Alt Empordà, al Banyà, 65 litres per metre quadrat. Ara bé, una pluja que era neta el diumenge, però no pas el dissabte. Pluja molt bruta, de fang, i molt minsa, a més, la que va caure durant el dissabte, una imatge del Melcio Badosa amb un cotxe ben empastifat a la ciutat d'Olot, amb aquest pulsim en suspensió que teníem. Situació que les properes hores ha de tornar a canviar. De moment, el dimarts al matí, no pas, un temps que serà més aviat encara tranquil, amb alguns núvols que aniran traient el nas, algunes boires cap a la serralada transversal, núvols que aniran increixendo al llarg del migdia, però de moment no deixaran precipitacions. El dimarts a la tarda sí que el temps estarà una mica més carregat, un cel una mica més tapat, sobretot a ponent de la comarca, on fins i tot acabaran caient alguns ruixadets abans que es faci de nit. De moment, gran part del dimarts aguantarà sense precipitacions i ja diem, amb pluges minses que sí, de cas arribaran a últimes hores del dia. Les temperatures encara agradables. Estarem parlant de màximes al voltant dels 15 a 17 graus a tota la Vall del Fluvià, uns 15 graus a Olot, 17 a Besalú, i després d'una nit que sí que serà força fresqueta, moltes mínimes al voltant dels 5 graus, 4 fins i tot a Olot, uns 3 a la Vall d'en Bas, 5 graus en zones com Montagut, 6 a Besalú, per tant, l'ambient ben fresquet a primeres hores del matí del dimarts. A la resta de la demarcació, núvols que també aniran a més, sobretot arribada a la tarda, començant pel Ripollès, per zones de l'Alta Garrotxa, també per Osona, on, de fet, abans que es faci a nit acabarà plovisquejant, i, en canvi, quan més cap a la Costa Brava, temps més serè, sobretot al matí.
L'avanç de previsió que ens porta un temps encara regirat. Atenció, dimecres i divendres, dos dies de força pluja. Serà persistent, sobretot la del dimecres, amb unes temperatures força baixes. Entremig, el dijous, un temps una mica més regirat, per tant, més primaveral, amb nuvolades de tarda amb algun ruixat, però també clariana, sobretot el dijous al matí. I com dèiem, aquesta pluja que ha vingut molt bé pels rius i torrents, com és el cas del riu Daura, una pluja que feia revifar aquesta riera a l'altura de la Canya, una imatge de l'Elisabet Compte d'ahir diumenge, i també pluja que anava caient de forma persistent a Banyoles, fotografia de la Marta Roura. Pluges que ja diem, el dimarts serà difícil que es tornin a repetir, però dimecres hi tornaran, i amb molta embranzida.